Hola, Escola d'Escriptura, hola, primer paràgraf. Llegiré L'última nit, de James Salter. En Walter Suk era traductor. Li agradava escriure amb una estilogràfica verda que tenia el costum d'elevar l'aire després de cada frase, gairebé com si la seva mà fos un dispositiu mecànic. Podia recitar versos de Bloch en rus i després donar-la la traducció alemanya de Rilke, destacant-ne la bellesa. Era un home sociable, però de vegades també susceptible, que tartamudejava una mica al principi i vivia amb la seva dona d'una manera que els agradava a tots dos.